Sí, una comunitat energètica és una agrupació d'agents, de persones que consumeixen energia, de comerços, d'equipaments municipals, que decideixen agrupar-se sobre una fórmula jurídica concreta per poder compartir la producció, la generació d'energia i aquest consum. Per tant, la fotovoltaica és un dels serveis energètics que encaixen molt amb la definició de comunitat energètica, però no és l'únic. De fet, no hauria de ser l'únic. Aquí també, dintre d'una comunitat energètica, podem compartir serveis de mobilitat sostenible, d'eficiència energètica, de consum de demanda tèrmica, de veure com podem reduir el nostre consum i la nostra despesa energètica. No és només fotovoltaica. És un sector que porta molt de temps treballant. De fet, podem veure Som Energia, que porta més de 10 anys treballant, moltes de les enginyeries amb les que estem nosaltres també porten molt de temps, però encara totes les entitats que treballem en aquest sector són petites, no estem agafant una mida tan gran com per poder tenir una incidència política, per així dir-ho, en l'oligopoli i en com canviaria el model energètic. Però sí que des de fa 3 anys que nosaltres vam començar a treballar i també han nascut altres pols o agrupacions empresarials dintre del món cooperatiu per poder impulsar aquesta transició energètica i permetre juntar forces d'aquestes entitats que són més petitones, però per poder arribar a un canvi més gran. Doncs diria que la salut ara mateix és bona, de fet tot el tema d'eficiència energètica, energies renovables, fotovoltaica està en un moment de creixement molt important i és bona i amb forces i amb ganes de continuar creixent. I de fet per això treballem. Sí que hi ha un punt molt important, transició energètica, però com volem fer aquesta transició energètica? Si volem canviar de combustibles fòssils a combustibles d'energia renovable, això segurament ja arribarà i de fet a Espanya i a Catalunya una mica menys, però a Espanya ja estem en volums importants d'aquest consum d'energia renovable. Però el tema és com volem que sigui aquesta transició. Si volem que estigui en mans de les mateixes consumidores, si volem que no deixi ningú fora, si volem que sigui accessible, doncs jo tinc moltes dubtes de que això s'estigui encarant d'aquesta manera a nivell general i que també és una de les coses que volem canviar des de Som Comunitats. Poder generar aquesta transició energètica, però una visió i amb uns valors de l'economia social que permetin la democratització del sistema energètic, l'accés a tothom i participar, o sigui, la participació en els recursos i en les decisions de com s'ha de treballar aquest model energètic. Si ho veurem, no ho sé. Com tu comentaves, la comunitat energètica té dues potes, la comunitat i l'energia. L'energia és la fàcil, la tècnica, la que tenim moltes normatives, molta legislació que ens permet què podem fer ja amb l'energia. La part complexa és la part comunitària, perquè és on ens hem de posar d'acord els diferents agents en decidir com volem que sigui el nostre model energètic. I aquí és on comença, diria, a veure conflictes en sectors on abans no estaven acostumats a treballar d'aquesta manera. I des de les comunitats energètiques també el gran repte que tenim és que hi hagi altres perfils que s'apropin a les comunitats energètiques que no siguin els de sempre. Doncs treballar en comunitat és el gran repte que estem veient ara. De fet, estem trigant més del que ens imaginaríem que passaria quan treballem amb les comunitats energètiques, però si volem garantir la sostenibilitat d'aquestes comunitats, necessitem que aquests processos tardin el que hagin de tardar, però que siguin consolidats. Hi ha bastants que estan funcionant o a prop de constituir-se. Sí que tenim, així com a exemple molt important a Catalunya, tot el que està pensant a la comarca d'Osona. Sí que aquí hi ha més d'una vintena de comunitats energètiques que estan constituïdes i per començar a compartir energia, a Balenyà és la primera que començarà d'aquí a poc, ja tenen legalitzades les instal·lacions i ja començaran a distribuir energia, però també hi ha altres exemples de comunitats energètiques que no estan compartint fotovoltaica, que és el primer que veiem, però que ja estan funcionant com a comunitat. Per exemple, a la Tonenca, també en Osona, ja estan compartint serveis de llenya compartida, de compra agregada de llenya, i també és un servei que ofereix la comunitat energètica. O en altres municipis ja estan fent formacions sobre com entendre la teva factura de la llum i com poder optimitzar el teu consum energètic. Això també s'està oferint des de comunitats energètiques sense tenir un servei d'energia elèctrica actiu. Sí, de fet, és el segon sector més consumidor a Catalunya d'energia. Doncs és un sector molt important que estem treballant des d'Eplural i des de Som Comunitats. Ara mateix hi ha un exemple al polígon de Manresa que es diu Bufalvent, que han creat una cooperativa de serveis que es diu Manresa Il·lumina, amb l'objectiu que entre 30 empreses
puguin tenir elles les seves pròpies instal·lacions i compartir l'energia amb altres empreses del polígon. Que hi ha un punt en què tothom està d'acord en que aquesta transició energètica s'ha de fer, i estan molt a favor de sí, hem d'aprofitar els recursos que tenim al territori, hem d'apostar per l'energia verda, però clar, quan comences a veure, en quins recursos ho farem, que jo no participaré. Clar, aquí les grans empreses, que elles tenen la possibilitat de fer-ho soles, sense necessitat de cooperar, són les primeres que els costa una mica més engegar-se, perquè clar, ja tenen els diners, ja tenen els espais, ho poden fer soles, que segurament arribaran més ràpid, però potser no més lluny. I després, determinats ajuntaments, que també són amb els que treballem, no és que hi hagi reticència en el fet de les comunitats energètiques, però sí potser en quin rol poden tenir elles. És participem d'una comunitat o ho fem tipus servei públic i que no sigui participatiu. No diria reticències per impulsar comunitats energètiques, sinó potser diferents visions de quin rol han de tenir o si realment ha de ser comunitari o no. El projecte Som Comunitat neix a través d'un suport econòmic de cofinançament de la Generalitat de Catalunya, on ve que el sector de l'energia i la transició energètica, aquí les cooperatives poden tenir un rol clau, doncs aquí sí que hi ha una cooperació i està sobre la taula, però hi ha temes més de reglamentació a nivell estatal d'Espanya, de què és una comunitat energètica, quin és el registre oficial de comunitats energètiques, poder fer pressió a les distribuïdores perquè accelerin els tràmits. Tot això no està anant tan ràpid com ens agradaria que passi. Però sí que veiem aquí a nivell administracions públiques, comarcals o supramunicipals que sí que hi ha molt de suport, molt d'interès, també preocupació perquè encara no està tan clar com es poden involucrar elles, que moltes és, fins que no estigui la normativa clara no sé què podré fer, però sí amb ganes de participar. Una comunitat energètica ens empodera a nosaltres com ciutadanes i som les que anem a picar la porta perquè això passi, i que en moltes comunitats energètiques que estem treballant així hem nascut, o sigui, per un moviment associatiu o de comerços o de veïnes que han anat a picar la porta de les seves administracions per dir que estem agrupades i que volem que ens donin un cop de mà. I segurament seguirà sent així en aquest sector i en molts altres.